Una quinzena de botigues dels carrers de Verdi i d'Astúries a Gràcia s'han erigit en petites sales teatrals, escenaris de diversos espectacles de petita durada. Ha estat fet i fet un tas de la programació que tindrà lloc al juliol a aquest barri i altres espais de l'Eixample en el marc del festiu Fringe Barcelona 2014. Festival de teatre contemporani, atemporal, apunterani, coses improvisades. Concepte anglosaxó que vol dir al límit, al marge, és a dir, aquestes noves coses que van succeint, que no tenen per què ser estranyes ni molt menys, sinó que busquen diferents vies de comunicació, nous llenguatges. El que volem és apropar el teatre, les arts escèniques, a la gent de carrer, que no pensin que és una cosa estranya. I penso que totes aquestes coses de circuit alternatiu donen molta riquesa i surten propostes molt interessants. El festival dona visibilitat a artistes, companyies i projectes multidisciplinars que no tenen cabuda encara en els circuits comercials habituals. Pues ens fa sentir una mica especials per un dia, no? De dir, i poder arribar a algun tipus de públic que sabem que potser no vindria a veure'ns en aquest cas. Una primera exposició del treball, per després convidar programadors i tal, per després estar en fer temporada en alguna sala. Ah, sí, llançat els seus budells. El taquillatge va pràcticament íntegrament per la companyia, de manera que serveix una mica també per fer una mica de trampolí de cara al finançament d'un projecte. El mes que ve es repetirà aquesta proposta i els escenaris seran els mercats municipals, entre d'altres, del de la Llibertat o el de les Ceps. El tret de sortida, però, del festiu Fringe Barcelona serà el 6 de juliol i durant 3 setmanes diverses companyies actuaran a l'Almeria Teatre o al Jove Teatre Regina, entre d'altres espais. Keep it.